Bé, l'objectiu del pòster, si l'heu pegat una ulladeta, era mostrar que encara hi ha moltes oportunitats de tornar la vista enrere i aprofitar alguna de les velles glòries de la informàtica o dels començaments de la informàtica per utilitzar-les com a matèria d'estudi. És una situació difícil perquè el grau, la veritat és que deixa poc de temps per a aquestes coses, però malgrat les circumstàncies no deixa de ser una bona oportunitat per pensar en treballs en grup o estudis de cas d'un cas, etc. Bé, la vista enrere jo l'he ficada sobre l'ENIAC. L'ENIAC és una màquina molt coneguda, coneguda, sobretot la foto que teniu a dalt a l'esquerra, és la foto típica que la podeu veure així a l'inrevés, no sé qui, suposa que aquesta és la bona, el tema dels negatius, i de la qual normalment se'n diuen poquetes coses, que va ser la primera calculadora programable totalment electrònica, això del primer és una cosa que interessa molt als americans, però ens deixen de costat moltes altres facetes. Una d'elles, per exemple, va ser l'impacte que va tindre la seva presentació en públic poc després de la Segona Guerra Mundial. Estem parlant de l'any 46. A la dreta podeu veure alguns retalls de periòdic de l'època en la que ja es posava de manifest la potència de computació que tenia Estats Units. Bé, això el que ens dona peu és a plantejar l'ENIAC, o l'ENIAC, com podria haver sigut una altra, com una màquina que permet plantejar-nos molts altres temes, no només relacionats amb la tecnologia, que pot ser el hardware, com estava feta, que si pesava, tots sabem que pesava moltes tones, que tenia 18.000 vàlvules de buit i, en fi, una quantitat de coses que diu, oh, que gran que és, i ahí ens quedem. Des del punt de vista de la programació, pitjor, perquè era una màquina que només es podia programar utilitzant cables i aleshores no serveix com a paradigma de programació i es queda ahí. És un cas únic de màquina que no va ser mai imitada perquè no donava possibilitats de desenvolupament. Per tant, mireu que l'ENIAC està situada ahí en aquesta gràfica sobre l'any 45, diguem que està en el centre de tot el cacau, del cacau del naixement de la informàtica, i a partir d'ahir podem anar a diferents camps. L'ENIAC dona per exemple, parlar de relacions entre la política i la universitat. Va haver després una sèrie de disputes sobre com utilitzar el coneixement, com aplicar-lo. També podem parlar de la història, d'això que dèiem, qui és el primer o qui va ser el primer, si això té algun interès. També podem parlar de coses antropològiques, com relacions personals entre els dissenyadors, lideratge de grups, etc. I fins i tot podem parlar d'espies en relació amb aquesta màquina. També podem aprendre una miqueta de geografia, de turisme, sabent on estava Filadèlfia, que és on es va desenvolupar la màquina. Però mireu que des del punt de vista de l'estudi, quan mirem cap darrere i examinem el material, una de les fotos que apareix molt és la que teniu a la dreta, que hi ha, com veieu, dones que estan en diferents dispositius electrònics. Se suposa que des de l'esquerra a la dreta augmentem la possibilitat d'integració i de reducció de l'espai. Els 4 elements que teniu són elements de les màquines que estan encerclades, és a dir, veiem una evolució que tots coneixem cap a la reducció en la grandària, però si ens mirem bé la foto jo crec que també donaria peu a una bona matèria per a un anàlisi iconogràfic que deixa de moment en l'aire. Però anem al principi. Al principi les motivacions que tenia la màquina o les motivacions de disseny de la màquina era una motivació totalment militar de necessitat de càlcul. Calien calcular taules balístiques per poder apuntar els canons en una situació de guerra i de gran pressió. La pregunta era, amb els dispositius que tenim no hi ha prou, són dispositius normalment analògics o bé calculadores de mà, i la qüestió a resoldre era, és possible construir un dispositiu totalment electrònic utilitzant vàlvules de buit? I això va ser la gran pregunta i
qui va posar la pasta van ser els militars. Van dir, necessitem això, anem a fer-ho, en contra de moltes opinions dels científics de l'època, perquè es tractaria de la màquina més gran construïda fins al moment amb material electrònic, i això suposava que, moltes opinions eren que la gent que s'encarregava del disseny era gent molt jove, sense experiència en aquesta mena de dissenys tan grans, i les opinions eren molt negatives. Tanmateix, l'exèrcit americà va donar diners. Per exemple, un cas molt típic dels projectes. Es va estipular un preu inicial de $150.000, però al final el projecte va costar més de 3 vegades més del que costava. Una cosa molt actual, com per exemple la ciutat de les arts i les ciències, una cosa pareguda. Estudiar aquesta mena de projectes ens dona peu també a estudiar temes de confidencialitat, és a dir, de qui sap com utilitzem el coneixement i en quins nivells es movem. Com teniu ahí, es poden estudiar temes de fiabilitat, els dissenys que es van utilitzar van ser dissenys provats, és a dir, preferien fer coses en pla bèstia si sabien que funcionaven bé, en comptes de fer solucions més òptimes que no sabien això a l'hora d'assemblar-ho tot com funcionaria finalment. Pensem, finalment la idea, o sigui, la duració del projecte va ser més o menys de 2 anys i mig, 3 anys, un any de disseny i un any i mig de construcció. Bé, per on van començar? Podem veure mecanismes de revisió de tecnologies existents. Per dissenyar la màquina ENIAC es va fer ús de molt coneixement que hi havia anteriorment, per exemple, de la Pascaline de Pascal del segle XVII, de les màquines de Babbage, per exemple, el mecanisme d'anticipació de transport, la manera de fer multiplicacions i divisions en sumes i restes successives, el mecanisme del complement a 10 per fer restes, tot això era conegut, però també es van utilitzar aspectes de màquines contemporànies, per exemple, de la màquina de l'ABC, d'Artamassov i Berry, es van traure idees com, per exemple, utilitzar vàlvules de buit per tal de representar estat. O, per exemple, de la màquina d'Aiken, que era una màquina electromecànica, es va adaptar, per exemple, la concepció d'un registre. Un registre electromecànic es va implantar de la mateixa manera, però utilitzant tecnologia totalment electrònica. És a dir, que no va ser una màquina que va néixer, va créixer ahir i del no-res, sinó que es va aprofitar molta tecnologia i molt del coneixement que hi havia abans. Penseu, per exemple, que la manera de fer sumes era exactament igual a com la feia la Pascalina, que era una màquina amb rodes dentades i amb una manivela, i allò sumava. L'ENIAC fa la suma igual, però electrònicament, però igual, amb unes cosetes, amb unes llumenetes que pegaven voltes. Bé, quines coses ens dona peu també l'ENIAC a conèixer? Ens dona peu a conèixer aspectes com qui va construir la màquina, qui va fer el draft, o el von Neumann com a autor del primer un report sobre la programació de les màquines en el concepte de programa emmagatzemat, qui és l'autor de les idees, qui el publica, qui firma, les relacions personals, per exemple, els dos constructors o els líders del grup, que eren Mauchly, el de la dreta, i Ecker, el de l'esquerra, van quedar malament en von Neumann. En fi, hi ha una sèrie de papers que es poden estudiar, inclús qui va ser l'inventor del computador, si és que realment es pot parlar d'aixòs temes, temes on entra la justícia, on entren temes de patents, en fi, una picabaralla que va durar 40 anys o més encara, i encara estem pegant-li voltes, vull dir que no són temes tancats ni molt menys. La màquina en si era una màquina que ara anomenaríem de flux de dades, és a dir, en la qual es programava o es feia més o menys un disseny com el que teniu dalt, és un esquema de connexions de cables i després això s'havia de traduir en la connexió física d'aixes connexions que fèiem o que es fa amb un disseny. Bé, qui feia tot això? Doncs tot això es feien a base de, sobretot dones, que estaven treballant en una situació, penseu, de gran pressió per la guerra, on no se sabia res de programació, no hi havia cap informació darrere, i no només era un esforç intel·lectual, aquestes dones eren matemàtiques i lògiques, sinó que era un esforç també físic, de tirar cables d'un costat a un altre, això era cansat, te cansaves.
Totes aquestes dones que estan ahí, que apareixen una miqueta així de gaidó, són poc conegudes i fins l'any 86, més o menys, no va començar el treball de dur-les una miqueta o posar-les visibles. Són les 6 dones que teniu ahí dalt, venerables iaies, no, que semblen ara. També hi ha un problema, i el problema és que els cognoms de les dones moltes vegades estan amb el cognom de l'home i és complicat, a vegades penses que estàs enganyant-te i es parlen de la mateixa persona. Però vaja, la idea és que és una memòria que està recuperant-se des de fa pocs anys, un altre tema transversal que dona la màquina. Però també podem parlar d'espies, és a dir, per exemple, Mauly, el que teniu a la dreta, que més o menys va ser el responsable del disseny de la màquina, va estar investigat durant uns poquets anys, més o menys quan es feia la màquina i un poquet més endavant, per l'FBI. Estem parlant de l'any 50, més o menys, la guerra de Corea, tot el macartisme i la caça de bruixes, i vaja, el Mauly vam veure que havia signat un manifest d'un sindicat de treballadors, un sindicat d'investigadors a favor d'un control civil de la informació relacionada amb la bomba, en l'energia atòmica. Com va signar en un pamflet i aquest sindicat tenia relacions amb un partit comunista, van estar investigant-lo i li van llevar clàusules de confidencialitat i va tindre molts problemes, inclús se li va acusar, així entre línies, d'haver assassinat la seva dona, d'haver-la ofegada mentre prenien un bany a la llum de la lluna. En fi, va tindre 4 o 5 anys o alguns més, una miqueta moguts, on l'havien acusat de passar informació als soviètics. Penseu la situació dels anys 50, la Unió Soviètica, la bomba d'hidrogen i tot això. Bueno, ja per acabar, alguna cosa divertida, i és que, per exemple, tota la propaganda que es va fer per part de la premsa venent les noves màquines digitals, a l'esquerra teniu dos imatges dels comptadors, o sigui, dels registres amb el seu contingut, que eren llumenetes que anaven canviant i eren molt xules. Després tot això es va adaptar molt en la ciència-ficció. Podeu veure imatges d'alguna pel·lícula més vella cap a baix i més moderna cap a dalt, on es juga també amb aquesta visió de llumenetes que van fluctuant i en fi, que donen una sensació de ciència-ficció. Mireu que el ventall de possibilitats d'esta màquina, deixant de banda la part tecnològica, la part més dura i la programació, dona peu a estudiar molts punts, molts temes oberts i interessants de la informàtica. Estem parlant ja de fa 50 anys, més de 50 anys. Bueno, i només convidar-vos, ja acabé, com han dit, a veure el museu de l'escola, que està, segons ixes, a la dreta, està distribuït en les 3 plantes de l'edifici i, vaja, podeu fer una passejada per ahí i veure què és el que hi ha. Molt bé, això ja és tot.